Des de Poble Lliure, avui enviem tot el nostre suport al president Quim Torra. Un altre dia que toca denunciar la normalitat democràtica a la que ens trobem submergits des de fa anys a Catalunya. Ens trobem amb un estat que no vol fer política, amb un estat que tan sols sap utilitzar la via dels jutjats i de les togues. Però davant d'això, davant la repressió, ens toca mirar endavant i avançar. Avançar amb una estratègia independentista i clarament d'esquerres. És per això que avui, davant la possible inhabilitació del president Torra, apel·lem al conjunt de les forces independentistes a recuperar els objectius per tal de reorientar de forma estratègica i unitària el conjunt del moviment. Hem de tenir clar que no som febles perquè l'Estat ens reprimeix. Som més febles quan no som capaços d'avançar en els nostres objectius polítics.